Aquests dos senyors que tinc al meu costat, potser no us sembla, però van ser cantaires i van cantar el cant de l'Àngel quan es feia a Figueres, abans, molts anys abans, que ara l'Església de Sant Pere i els Amics de Sant Pere de Figueres hagin recuperat aquesta tradició. Josep Oriol Pujol, bon dia. Bon dia. Miquel Aiguabella, bon dia. Bon dia tingui. Moltes gràcies a tots dos per acompanyar-nos i per recordar que havíeu cantat el cant de l'Àngel. Josep Oriol, quan més o menys això? Quan va ser? Els anys 40 pocs? Sí, exacte. Jo conto que es devia ser el 43 o el 44 i poder fins el 45. Jo sóc nat del 33, doncs calculo que era això, 12 anys. Em sembla que inclús fins amb 9 anys el vaig arribar a cantar. Molt bé. I quants anys ho va ser? 2, 3? 3. 3 anys. I l'alternava amb el benaurat Eduard Bartolí. Sí. Amb l'Eduard Bartolí. Ell era l'altre cantaire en aquell moment. I ens portàvem, i inclús havíem anat a col·legi junts amb Eduard Bartolí i amb Escolania. Sí. Doncs, conclusió. I llavors va venir en Teodoro Bartroli. D'acord, molt bé. O sigui, conclusió, ens anàvem alternant. Ell el va cantar 3 vegades, amb en Eduard, i jo també. Doncs mira, t'explicaré una anècdota. A mi m'han explicat que una vegada no sé quin nen havia de fer cantaire, però que li va passar alguna cosa i em vam haver de trobar un ràpid a substituir-lo. I aquest nen es va fer gran i aquí el tenim. És veritat o no, Miquel? Explica'ns la teva història com a cantaire. Aquell any, era l'any 54, jo tenia uns anys, i havia de fer l'Antonio Morató, Sí. que el seu pare estava dependent de la farmàcia i Can Serra. Sí. I l'Antonio es va posar en febre, el que sigui, va cantar i emocionar, va dir, vine cap aquí. Ja pots baixar cap a baix, que la senyora Trini de la farmàcia va posar la túnica i jo vaig quedar així una mica raro, la sabia, esclar que la sabia, i em va tocar. Era el dia de Pasqua. A l'octava de Pasqua, que també es feia, ja la va cantar l'Antonio. Millor per mi, perquè estàs en una situació que, vinga, va, a torejar, no? Que es diu, no? Doncs va sortir bastant bé, diuen, i que l'any següent ja el vaig cantar jo 2 o 3 vegades. Aquí a la parròquia es cantava la trona. Sí. Josep. Sí. Després a l'Ajuntament. Sí. Qui va cantar aquí i qui va cantar allà? Tu vas cantar aquí? Vaig cantant aquí, baixàvem amb professor en l'Ajuntament i llavors tornàvem a l'església i tornàvem a cantar. I tu on vas cantar, tu? També. També el mateix circuit? Llavors es cantava l'octava, o sigui, el diumenge següent també es cantava, a més a l'església. El problema que era, per mi, va ser les ales. Passaven les ales, Sí. encara me'n recordo. Perquè suposo que els materials no eren com ara. No. Era filferro, potser? Era ferro d'aquest ample, i hi havia un forat aquí, te'l posaven aquí. Uah, Bueno, feia mal. el vaig seguir. Aquí li ensenyo una ala a l'altra. Puc ensenyar-ho, sí? I tant. Home, El guaperes aquest aquí vestit d'àngel. Pugant Sant Pere canta. Mira. Us presento Josep Oriol Pujol a l'edat de 13 anys, 13 més o menys. aproximadament. Sí. És així. Gràcies per portar-nos la foto. I es veu l'ala, Sí, es veu l'ala, sí. L'altre no hi és, però vaja. I què interpretàveu en aquell moment? Us en recordeu encara, sí? Bueno, sí, home, no, jo de memòria no me'n recordo. No la lletra, però vull dir... El Regina Coeli, sí. Regina Coeli, i el cor d'àngels feia Aleluia, Sí. Aleluia, i segueix. I aquí... És que no hem perdut les facultats, Ja no tinc veu que va. Bueno. Jo amb una n'he passat ja... Però voleu que us digui una cosa, pel record que en tinc jo d'ahir, Aquest moment no és tant la música com l'emoció que es viu. I tant. No, i tant. L'emoció de qui ho escolta és la Sí, Pasqua, per tant ja és la data, ja és la celebració, i és la manera de celebrar-ho. I jo ho celebro molt que això es continuï. I, per cert, si hi ha en Pere Puig, Sí, doneu-li ales que ell farà un resurrèxit, si voleu, perquè és un compositor extraordinari. Vull dir que us ho dic i us ho recomano. I, esclar, llavors ja serà una cosa pròpia del temps d'ara. Que m'enteneu? Aquesta Regina Coeli que cantàvem aquí nosaltres era d'un Salabert. Sí. I vaig buscar, o sigui, per un tant motiu vaig buscar l'arxiu municipal, Sí.
vaig passar-hi un dematí i un altre dematí i no hi va haver manera de trobar-lo. Hi ha altres coses, hi havia caramelles que inclús havíem cantat Sí, a l'Escolaria, jo vaig trobar-ho, però com que anàvem a buscar la missa del dia que es va inaugurar l'orgue, Ja. llavors vaig tornar Ja. per veure si trobava la Regina Cep, que hagués fet molta il·lusió, ja que l'havia cantat de primer Esclar. de suplent i després de titular, tenir-lo. Ja, No ja, el vaig ja. trobar. No. Vaig preguntar a l'Imbert, que era el seu nebot, dic, escolta, Sí. no us ha pas quedat alguna cosa? Perquè diu, no. Jo dono fe que si en Miquel Aiguabella busca alguna cosa als arxius i no la troba, és que no hi és. No i tal. Perquè paciència i disciplina buscant coses i removent arxius, Per què ho dius, això? perquè jo començo a tenir ja la meva experimentació a prop de Miquel Aiguabella i per temes de Silvi la Llonga i d'altres coses Ja, he ja. vist com es belluga i com busca i com remena. Per tant, si no ho has trobat, és que és complicat, no hi és, és complicat de trobar-ho. Quin és el millor record que guardes d'haver estat cantaire? Doncs mira, bons moments, mossèn Albert, bons. També ens feia creure, Ens feia creure. Però recordo, per exemple, de festivitats eclesiàstiques, totes. Ens fèiem un tip de cantar pel mes de Maria, pel mes d'octubre, bueno, tot, però llavors hi havia el mossèn Pere Rector i ens obsequiam amb unes colònies que en dèiem llavors, que anàvem a Selva de Mar, Sí. passar 6 dies picats, perquè el diumenge havíem d'anar de dilluns a dissabte, perquè havíem d'anar cantant aquí. Ens ho passàvem pipa. I mossèn Albert també es banyava amb nosaltres, era un company més, Que bé. o un pare Sí. molt bona persona, i també ens deia, és per aquí no. Oh, com tots els pares, no? Els Bé, bé. pares és Sí, això, no? Molt bons records, molt bons records. És estima i Llàstima formació. que s'ha perdés. Eh? Jo suposo que Josep me ratifiques el que dic, és Jo correcte. només et diré, o us diré, que a mi mossèn Albert em va ensenyar a tocar el piano, em va ensenyar a tocar l'orgue i anàvem a llançar de la meva edat i no anàvem a Selva de Mar. Anàvem a la platja dels Capellans, cap a dalt, que ens paràvem primer a la fàbrica de Gracioses i allà ens comprava alguna cosa i anàvem a la plaça dels Capellans i tornàvem, esclar, amb tren. I d'aquests records de mossèn Albert, jo només he de dir, us ho he de dir, amb el cor trencat. Mossèn Albert, quan es va posar malalt, aquí a casa seu, només us diré que un dia el vaig anar a veure i em va dir, Josep, no tinc gana. I li vaig demanar, per favor, que mengés una mica. I va menjar 2 cullerades. Us ho dic amb el cor ben trencat. De mossèn Albert, per mi va ser un pare. Us ho dic amb el cor ben bé a la mà. I no dic res més, perquè em posaria a plorar per mossèn Albert. No, i al final m'emociono jo i tot, però que bonic que és guardar bons records. Home, mossèn Albert va ser tot una persona, tot un personatge figuerenc, i me n'alegro molt que expliqueu aquestes coses. Per un moment, aquest tema de Pasqua, llavors l'Escolaria cantava amb les caramelles, Sí. Tal? Sí. sortint, Sí. desvestir-te d'àngel Sí. i de seguida fer el recorregut. Primer cantàvem a la plaça Ajuntament Sí, i sí. després les cases que entre cometes ens contractaven, però no paràvem. Teníem mitja hora per dinar i Sí. tornem-hi a l'escate, a mitja part, cantar i recollir, perquè tots els cèntims anaven per nosaltres. clar. Però és un fet que te'n recordes. I en barretina. Jo, els 2 últims anys, això sí, tinc una foto, que surt en el llibre de mossèn Albert, que faig de director igual que havies fet tu. Sí. O sigui, ens ve de lluny tot això. O sigui, el camí musical no em ve de la família meva, que era músic, sinó de mossèn Albert. Ja. Miquel, Josep o Josep Oriol, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Ha estat un plaer compartir aquests minuts, aquests records, i mira, no podem acabar res millor que amb les campanes de Sant Pere. Gràcies per haver compartit aquests minuts. Moltes gràcies a tu. Vinga.